Avui és Sant Joan i, per tant, és el dia de la celebració del solstici d'estiu. És una festa tan antiga com el món, tan antiga com la humanitat ha viscut les estacions. Naturalment, a la part dels hemisferis on hi ha estacions. Vaig voler, durant el confinament, recordar aquesta festa. I li vaig dedicar unes aquarel·les relativament variades, on explicava les meves vivències d'adolescent, ja que era una època que no se sortia de nit, no s'anava de festa, més que per Sant Joan, Sant Pere, Sant Jaume i potser Cap d'Any. Es guarnien els terrats i els patis amb garlandes i fanalets, i el que era important era explicar els vestits, les faldilles amples, els nois trajats, amb corbata i americana, i a través de 4 maneres de treballar l'aquarel·la, fer les diferents circumstàncies, com per exemple aquesta, que és els balls lents, on la gent feia caretes, on la gent s'ajuntava i sempre hi havia un espavilat que apagava la llum. Naturalment, dintre de la festa hi havia moments en què el que es feia era encendre moltes llums i fer una festa molt més moguda. Festa molt moguda i amb la menja de l'època, que a més resulta molt pictòrica i molt agraïda de fer amb aquarel·la, que és la coca, que no és la coca que m'agrada més, la de fruites, però és la que és més fàcil de pintar i la més emblemàtica. Un personatge amb shorts de tocos és una referència a un món més actual. Ha vingut bé el triar aquestes aquarel·les que vaig fer fa uns mesos per celebrar avui la festa de Sant Joan. Celebrem el que queda de la festa, trengem-nos de sobre la ressaca i feu les subscripcions en el meu canal. Gràcies.